La Cambra de Comerç i Pimec han fet un balanç econòmic de l'any. El 2011 ha estat negatiu per moltes empreses. No obstant, les dues entitats esperen que l'economia es recuperi el proper any. La protectora d'animals de Sabadell comença la campanya Minisocis per captar socis de 0 a 18 anys. L'objectiu és comptar amb l'ajuda de nous sectors per tirar endavant el refugi, ja que actualment hi ha 250 gossos a les instal·lacions. La temporada artística arrencarà l'any vinent amb una vintena d'obres. Algunes d'elles són Colmi Maria, Sagarra dit per Rosa Maria Cerdà o Qui té por de Virginia Woolf. Centenars de nens i nenes han visitat aquests dies a l'ambaixador per donar-li la carta dels Reis. Aquest any l'ambaixador s'ha instal·lat al costat del Museu del Gas. Convergència i Unió de Sabadell ha fet un balanç positiu de l'any. En el seu tradicional esmorzar de Nadal, la Federació Nacionalista ha anunciat que vol seguir la línia que ha portat fins ara i, si cal, intensificar-la. El treball d'estiu aquest any, ha dit el portaveu de la coalició, Carles Rossinyol, ha estat el de sempre, fer propostes i controlar el govern liderat pel PSC. Per tant, la línia que es porta s'ha de continuar treballant, evidentment, s'ha d'aprofundir en la feina que hem estat fent, però creiem que és una bona línia, que la feina que s'està fent és bona, en la bona direcció, i que per tant el que hem de fer en tot cas és intensificar-la i intentar tenir més presència en aquells llocs on encara no en tenim suficient. Repassant l'actualitat política, Rossinyol ha parlat sobre el presumpte pacte entre el Partit Popular i el PSC. Nosaltres mai hem criticat cap mena de pacte, perquè penso que és molt legítim. Sempre hem criticat el fet de que que es faci de forma amagada, de forma oculta, intentant negar les evidències. CiU ha presentat aquest any 9 mocions, entre les quals hi ha la de recuperar l'antic quiosc modernista del Passeig. El futur de la coalició passa, segons Rossinyol, per facilitar la governabilitat de la ciutat des del sentit comú. Nosaltres creiem que en aquests moments, si sempre ha de ser, i sempre ho hem fet, però en aquests moments crec que és imprescindible, que ho fem nosaltres i tothom, és facilitar la governabilitat. Nosaltres com a oposició el que volem és facilitar la governabilitat de la nostra ciutat. A l'esmorzar, Rossinyol ha afegit que és necessari fer unes òmnibus locals i replantejar les ordenances municipals. Esquerra Unida i Alternativa també ha valorat el curs polític d'aquest 2011. El futur del partit a Sabadell, diuen, passa per la refundació amb Iniciativa, de la qual s'ha separat recentment. Marisol Martínez, portaveu del grup, assegura que continua creient en la unitat de les esquerres. Para nosotros el elemento de ruptura de la coalición en Sabadell es un elemento muy local, lo hemos dicho siempre. Nosotros seguimos creyendo en la unidad de las izquierdas, seguimos creyendo en la unidad de acción sobre programas progresistas y demás. Martínez ha anunciat que a cada ple inclouran una proposta ciutadana provinent del moviment 15M. Amb això volen donar veu als indignats. Nosotros creemos que los plenos del Ayuntamiento de Sabadell tienen que empezar a ser más del pueblo, más de la calle. Por lo tanto, Esquerra Unida y Alternativa se compromete a partir de hoy a que iniciaremos una campaña en la línea de ser la voz de todas las entidades, de todas las personas que en Sabadell están padeciendo situaciones que necesitan soluciones. Segons la portaveu, Esquerra Unida i Alternativa ha donat l'oportunitat al PSC de governar cap a l'esquerra, proposant, per exemple, que les persones que cobren més paguin més. El PSC ha tenido la oportunidad de hacer un giro hacia la izquierda. En las ordenanzas fiscales nosotros hemos planteado que pague más en función de quien más ingresa. Y cuando hablamos de ordenanzas fiscales estamos hablando absolutamente de todo. Estamos hablando del servicio de atención domiciliaria, estamos hablando de todos los servicios que a las personas dependientes en estos momentos tienen. Al dinar de Nadal ha estat present el nou diputat d'Esquerra Unida i Alternativa, Iniciativa, al Congrés de Madrid, Joan Josep Nuet. La Cambra de Comerç de Sabadell tanca l'any en una situació d'estabilitat, tot i la conjuntura econòmica actual. Així han aconseguit donar resposta al teixit empresarial de la seva demarcació. Respecte al 2010 hi ha hagut un increment del nombre de serveis i consultes i de l'activitat formativa. La Cambra ofereix nous serveis empresarials, com el programa Impulsa't o el d'agents individuals a l'exterior. En aquest sentit, l'objectiu fonamental és la internacionalització de les pimes. El president de la Cambra de Comerç, Antoni Maria Brunet, ha explicat quin és el camí a seguir.
però que el model segueix sent el de quota zero, amb la qual totes les empreses que vulguin participar o ser membres de la cambra, els seus costos són zero, i que en aquests moments nosaltres, que hagin explicitat bàsicament la seva voluntat de donar-se baixa d'aquesta institució, doncs tenim uns números absolutament ridículs que no tenen cap mena de pes, amb la qual podem considerar que som tots les empreses de la demarcació que segueixen sent membres d'aquesta. En aquest any 2011 la Cambra de Comerç ha reduït un 15% el personal. Així han baixat les despeses un 10% en el darrer any i un 16% des de l'any 2009. Del missatge positiu de la cambra a un de més pessimista. El 2012 serà un any dur. Aquest no ha estat fàcil, però el que ve encara hi haurà dificultats. Així ho ha dit Pimec, que ha fet balanç de l'any i ha posat sobre la taula nous reptes. El 2011 han tancat moltes empreses de la comarca i el comerç ha perdut clients, però hi ha esperança. Bé, novament deixem enrere un any que millor oblidar. La crisi ha estat persistent i no solament en aquest país, sinó que també a altres països europeus per les seves finances. Això ens ha portat a una carrera d'ajustos, de retallades, que en molts casos són un problema per tots, però que considerem imprescindibles per sortir d'aquesta crisi. Ha estat un any de retallades i ara és moment de treballar amb les administracions i de traure noves empreses al territori. Un dels problemes a superar és la morositat. D'altra banda, les petites i mitjanes empreses necessiten més suport per tirar endavant. La crisi es mantindrà, però hem de resistir. Aquest és el missatge de Pimec. Pel que fa al comerç de proximitat, la patronal considera que cal donar més suport als petits comerciants. Aquest any l'organització ha realitzat una vintena de propostes per millorar el comerç del Vallès. La campanya de Nadal ha estat molt dura perquè, segons la patronal, el consum s'ha frenat. I després també dius que està sent, per les poques dades que tenim, una campanya de Nadal pels comerciants bastant dura. Una campanya que s'esperaven unes xifres de venda i estan resultant unes altres. Des de Pimec critiquen les inspeccions, segons ells, desmesurades que s'estan fent a les empreses, ja que es tracta de no posar pals a les rodes, sinó d'ajudar. També es queixen de la manca de finançament que pateixen els petits empresaris i de la destrucció de llocs de treball. Durant aquest any la situació ha sigut molt complicada per les empreses. Això ha fet que des de Pimec ens centrem molt en donar suport a les petites i mitjanes empreses, tot i que la situació és complicada i hem tingut baixes degut a la destrucció d'empreses a nivell metall i a diferents sectors industrials convencionals de tota la vida. El que és la territorial ha tingut un creixement sostingut a nivell de socis en el que és la zona. Per això la patronal aposta per la formació, l'emprenedoria i les relacions universitat i empresa, tot plegat per donar una mica més d'optimisme a un túnel que, de moment, no sembla tenir sortida. La Lliga Protectora d'Animals de Sabadell és una entitat privada que s'encarrega de recollir els animals abandonats a la ciutat. Coincidint amb l'inici de la campanya de Nadal, el refugi ha posat en funcionament un nou projecte, els minisocis. Aquesta iniciativa consisteix en proposar a les persones d'entre 0 i 18 anys la possibilitat de fer-se socis de l'entitat per tan sols 4 euros al mes. Amb aquest carnet, els infants gaudiran dels mateixos avantatges que els socis adults i, a més, rebran gratuïtament una revista enfocada exclusivament a ells. Amb això, el que es pretén és conscienciar i educar els joves en la defensa i protecció dels animals. Es tracta d'una bona opció per regalar als nens durant el Nadal, com a alternativa a joguines que no necessiten i que permetrà, a la vegada, ajudar a finançar els animals. Està previst que un cop a l'any es celebri el dia del minisoci, on els nens podran anar a jugar amb els animals que ajuden. I fer-los d'alguna manera partícips també de la protectora. Aquí normalment venen moltes famílies amb nens i ens hem adonat que els nens són, a part que els nens són el futur i que evidentment si volem llançar un missatge de protecció dels animals hem de confiar en ells, a través del projecte Escoles que fem també aquí a la protectora ens hem adonat que els nens són molt receptius a aquest problema i volem implicar-los de forma activa en la protecció dels animals. Actualment hi ha més de 250 gossos i 150 gats que esperen ser adoptats a Sabadell. La majoria són animals molt afables, que estan acostumats a viure en famílies i que s'adapten amb facilitat a les noves situacions. Molts d'aquests animals han estat abandonats per les seves famílies d'origen que o bé els han deixat a la protectora directament o els han lligat a la porta. La protectora també té un conveni amb l'Ajuntament, segons el qual acullen tots els animals abandonats a la ciutat.
Adoptar un gos o un gat és tan senzill com acostar-se fins a la protectora, visitar les diferents instal·lacions per veure quin és l'animal que més ens agrada, pagar les taxes d'esterilització i emportar-nos a casa el nou membre de la família. A més, tots els gossos es lliuren amb el microxip i les vacunes al dia. Però per totes aquelles persones que no puguin permetre's adoptar un animal, ja sigui per qüestions d'espai o de dedicació, existeix la possibilitat de padrinar per només 10 euros al mes. Es tracta d'una entitat privada que es finança exclusivament gràcies als donatius de la gent. No només calen socis, també es pot col·laborar de moltes altres maneres, portant directament al local mantes, menjar, medicaments per animals o productes de neteja, entre d'altres. Constantment, a més, es necessiten fer reformes i manteniments per millorar la qualitat de vida dels animals que hi viuen. Tots aquells que estigueu pensant en comprar un animal, passeu abans pel recinte de la protectora, just davant del Bosc de la Salut de Sabadell. L'activitat física rep un nou impuls a Sabadell. L'Ajuntament ha rebut la col·laboració de la Fundació Agrupació Mútua per tal de posar plafons a les 10 rutes. Els circuits s'han dissenyat en el marc Programa d'Activitats Físiques, Esport i Salut de la Generalitat de Catalunya. Els 10 circuits que hi ha a la ciutat tenen recorreguts d'entre 4 i 8 quilòmetres. A més, són agrupats en funció de la dificultat. La regidora de Salut, Cristina Moreno, ha parlat dels beneficis que aporta una vida activa. Probablement el tema de l'exercici té uns beneficis per la salut de les persones. Aquests beneficis per la salut van des de prevenir malalties de cor, com prevenir, millorar tots els temes de tensió arterial o colesterol. També hi ha una part molt important que va referida a la salut mental, no? A l'ànim de les persones, al poder sortir en grup. Aquesta socialització també ajuda molt a la cohesió social i a disminuir problemes a vegades d'ansietat o de depressió. D'altra banda, Moreno ha explicat que han treballat conjuntament amb les regidories d'Esports i de Cultura. D'aquesta manera s'ha intentat que tots els recorreguts passin per monuments de la ciutat o els seus racons més emblemàtics. S'ha inaugurat la senyalització als voltants del Cap dels Marinals, gràcies a la col·laboració de la Fundació Agrupació Mútua. Amb aquests plafons, els usuaris, a més, poden controlar la distància recorreguda i troben diverses recomanacions de salut. En aquest sentit, cal destacar que l'Agrupació Mútua té la prevenció com un dels seus eixos principals, fomentant així els hàbits saludables. Ens ho ha explicat Imma Playà, gerent de la Fundació. El fet de senyalitzar els circuits, que com molt bé deia la regidora, doncs des de fa anys ja estan en els municipis i per tant la gent ja els coneix, estan vinculats amb els CAPs, cosa que és molt important perquè és un punt de referència, i en el fons els CAPs el que fan és de prescriptors. Els usuaris dels circuits ens han explicat la seva experiència des de que es reuneixen per fer la seva vida més activa. Tienes que hacer algo, una ilusión por luchar, por hacer algo por tu salud, por lo menos. Si no haces nada por tu salud, ¿qué vas a hacer? Te vas contenta, vas hasta con dolor de cabeza a veces. Es bonito. Y se quita porque llega un momento que dice, uy, se me olvida. I és que es calcula que el 40% de la població catalana és sedentària. Aquest sedentarisme és precisament un dels 10 factors que contribueixen a l'aparició de malalties cròniques. Els autobusos de Sabadell oferiran major cobertura els diumenges i festius. Així hi haurà un canvi de nomenclatura respecte als dies laborables i s'afegirà una F al número habitual. El regidor d'Espai Públic, Paco Bustos, vol que els autobusos de la ciutat siguin concebuts com una xarxa. Per això es preveu que comptarem amb un punt de transbordaments a la Ronda Zamenhof i que totes les línies passaran cada 30 minuts. A més, per tal que l'usuari no hagi d'esperar el proper autobús per al transbordament, la freqüència de pas serà d'un quart d'hora. Paco Bustos ha afirmat que es tracta d'un canvi que pretén adaptar els transports públics a la ciutat. La línia d'autobusos és més moldeable, no és com un taxi, que a casa meva aquí puc fer recorreguts diferents, però és moldeable i s'ha de moldear. En aquests moments la ciutat està canviant, hàbits diferents, trasllats de millor de punt d'interessos que abans no hi havia i ara sí que n'hi ha. És una de les ciutats que abans estava menys poblada i ara ho està cada vegada més, per exemple parlo de Canyón. D'altra banda, també hi haurà diversos canvis en les línies 7, 80, 23 i 11. Així pretenen aconseguir un estalvi evitant viatges en els que els autobusos van buits i fer recorreguts més curts, ràpids i atractius.
malabars, una llufa de grans dimensions i tallers creatius. Els més petits han gaudit aquest any de diferents activitats al passeig de la plaça Major per celebrar el Dia dels Sants Innocents. Enguany, la jornada ha estat dedicada al circ i per això ha portat el nom de Llufisirc. És una gincama temàtica, és una comanda de l'Ajuntament d'aquí de Sabadell i és per celebrar concretament el Dia de la Llufa, el Dia dels Sants Innocents, avui dia 28. Aleshores el que es prepara és una gincama temàtica que aquest any hem dedicat al tema del circ, per tant esteu davant de la Llufisirc, i aleshores consta de diverses proves i tallers que tots els nens i nenes estan convidats a poder dur a terme. Aquest cop la festa s'ha traslladat al passeig per dinamitzar la zona, limitada per les obres del metro, com ja es va fer amb la Fira de Santa Llúcia aquest Nadal. La festa, segons l'organització, ha estat un èxit. Estem molt contents perquè aquest espai és idoni, aquí al mig de Sabadell, amb tots els comerciants que ens envolten, i la veritat és que l'afluència ja podeu veure que és massiva, la veritat és que podríem dir que és tot un èxit, perquè entre altres coses creiem que la gent s'ho està passant molt bé, i això ens agrada molt. Els més petits han après a anar en bicicleta i a fer papiroflèxia, entre d'altres coses. També han gaudit d'una bona xocolatada. La gincama temàtica ha aplegat famílies senceres a la festa, atretes per les activitats i la música nadalenca. L'Ajuntament ha col·laborat un any més a l'organització de l'esdeveniment. El Teatre Principal i la Faràndula acolliran més de 20 obres la propera temporada. I és que, tot i la situació de crisi econòmica, l'Ajuntament ha aconseguit preparar una programació amb moltes novetats. El regidor de Cultura, Joan Carles Sánchez, ha afirmat que tot plegat suposa un pas endavant. Doncs hi ha crisi i farem una programació important, amb títols importants en teatre, amb una programació musical jo crec que de molta qualitat i amb algun element novedós que explicarà la Joana. Donem un salt endavant, al igual que fan les entitats de la ciutat. A més, segons el mateix regidor, hi ha canvis importants, entre ells el nou horari de les obres nocturnes que s'avançarà a les 9 del vespre. D'altra banda, també s'incentivarà el canvi de programari per a la venda d'entrades. Entre les propostes teatrals trobarem Call Me Maria, Segarra dit per Rosa Maria Sardà, o Qui té por de Virginia Woolf, entre d'altres. La joventut de la Faràndula oferirà l'estrena de La Volta al Món en 80 dies i La Ventafocs, a més de diverses funcions dels Pastorets durant el mes de gener. Els espectacles musicals tindran molta importància i podrem gaudir els primers dies de gener del tradicional Festival de Valsos i Danses de l'Orquestra Simfònica del Vallès. D'altra banda, el cicle de música simfònica per a cobla porta al Teatre Principal el concert Pensaments i en òpera gaudirem d'Aida i de Romeo i Julieta. El concert més destacat de música de cambra és el de les Ombres Errants, amb peces de Chopin i del sabadellenc Benet Casablancas, entre molts d'altres. A més, per al concert de les Ombres Errants, el pintor Daniel Ekaowa ha cedit una de les seves obres. Així, les obres que ocuparan el Teatre Principal i el Teatre Municipal de la Faràndula són dirigides per a tots els públics, des dels més petits en funcions familiars fins a arribar a obres selectes d'òpera com n'és un exemple Aida. En definitiva, hi ha una aposta important per part de l'Ajuntament de Sabadell per la cultura, posant en cartellera obres importants i amb un elevat valor afegit. Jo he demanat un piano, un castell d'un drac verd, un cotxe de gent secreta i uns tacs del Messi. Jo he demanat un Skylander, una guitarra, unes bambes de color vermell i ja està. He demanat nenu com el seu germanet, uns walkie-talkies, menjar pels nens pobres, un conte de Jerònim Stilton i un hospital de Playmobil. He demanat un cotxe de la Barbie, baldufes, Mama, que no sé com es diu, jo era l'Spiderman. Un cotxe del Rayo McQueen. M'he demanat un Jones de Playmobil i un Aristóteles
Té armario control de clic i una piràmide de clic i un refugi d'animals de clic i un drac de clic i una disfressa de Michael Jackson i Enric Guifré. El Tom. A la tele. Super Xocolàndia. Un cotxe dirigit i un gormiti dirigit. Una càmera de fotos, un rellotge, un MP3 i altres coses. Vull que em porteu un vete, un blade, unes botes, un rellotge, un collaret i unes arracades de conjunt, un vestit de llana, un monopoli, una culleta, un cotxet, una bicicleta.